A Granados Mateus i benvinguts, benvingudes a aquesta segona sessió sobre els aspectes pràctics de l'execució hipotecària dels desnonaments que vam escollir ahir. Si sou les persones són les mateixes que éreu dilluns, sabeu que continua el tràmit, que abans fer aspectes generals de la demanda, de la incoació de la demanda, i després abans fer aspectes de l'admissió d'aquests tipus de procediments. Per si hi ha, disculpeu, perdoneu, suposo que no s'ha desconnectat. Continuo parlant perquè m'imagino que em veieu. Per si veig que hi ha problemes de desconnexió, continuo parlant. Aleshores, si hi ha alguna persona que no es va poder connectar el dilluns, aleshores sapigueu que la identificació d'aquests procediments, dels procediments hipotecaris per una banda i els procediments verbals que vam escollir, manca de pagament i expiració, precari, verbal de possessió immediata i drets reals inscrits, el meu anàlisi està amb la identificació a través de colors. No hi ha problema. Per tant, ens van quedar en procediment i tràmits principals, ens van quedar amb el tràmit de la subhasta i el tràmit de la vista. Arribarem, farem tots els tràmits preceptius de la subhasta fins a arribar al llançament. I després farem tots els tràmits que considerem convenients fins a arribar a la vista i el llançament final d'aquests procediments. Endavant, doncs, comencem. Bé, sembla que tinc algun problema, no patiu, estic en contacte amb el Centre d'Estudis Jurídics, no puc passar les diapositives, no sé si hi ha una desconnexió per part meva, però jo estic connectada, o si hi ha problemes de wifi. No patiu perquè ho intentarem arreglar i ho comunicarem amb ells. Em sentiu? Podeu... Això són coses del directe. Cada vegada n'ha de passar alguna, no passa res. No puc fer anar les diapositives... Hola, Núria. Núria? No, no puc passar la diapositiva. Espera que ho torno a intentar. Jo surto aturada al... Tu em veus moure'm? Doncs no puc fer córrer la diapositiva des del meu ordinador. Sí que les tinc, però no puc fer córrer les diapositives. A veure si tiro enrere... No, ni enrere ni endavant. D'acord. Sí. Sí. Bé, tenim un problema tècnic. Jo no puc fer passar les diapositives, em sap greu, perquè sense les diapositives és difícil començar aquesta exposició i continuar-la. No sé si hi ha algun problema, no les puc iniciar. Ara sí, perdoneu, Núria, si em sents, però tiro enrere, que aquí he fet més spoiler del compte. D'acord, ara sí, potser hi ha problemes de... Bé, ara sí, hola a tothom una altra vegada, disculpeu, són coses del directe, per tant ho hem d'arreglar el millor possible. Soc aquí una altra vegada, benvinguts a tots. Sí, sí, ha sortit, ha marxat una estona abans. Bé, comencem amb els hipotecaris. Els hipotecaris estan identificats de color verd. I el meu projecte és intentar construir el tràmit un cop transcorreguts 20 dies des del requeriment de pagament a la part deutora. D'acord? Recordeu com vam parlar el dilluns, això. Per tant, un cop transcorreguts 20 dies des del requeriment de pagament, tant la part deutora com el deutor en algun moment determinat, com un tercer posseïdor, podran demanar la subhasta electrònica. Subhasta electrònica que s'efectuarà a través del portal de subhastes del BOE. D'acord? Es farà a través del portal de subhastes del BOE. Es farà de manera telemàtica al complet. La intentarem construir. Heu vist una mica d'espoiler, però ho intentarem construir com si fos un edifici en plan metafòric, que és una metàfora del que estem fent. Bé, la subhasta es convoca per decret.
per decret del LAH o de la LAH. En aquest decret incluirem dades de l'habitatge, si fos una finca o un bé immoble, de l'habitatge que nosaltres intentem subhastar. Totes les dades correctes, la descripció de la finca, les dades registrals, l'IDUFIR, si el coneixem. Recordeu que hi ha un codi de registre únic, es diu CRU, que potser el trobareu també en els préstecs hipotecaris actualment. La referència cadastral, la situació possessòria, tot això ja ho tenim inclòs a la interlocutòria i farem una enganxada en el decret corresponent. I en aquest decret ordenem convocar la subhasta. D'acord? Llavors, aquest decret, de conformitat amb el 645, no el notificarem a la part demandada que no estigui compareguda. Per tant, ens diu la llei, aquest article, que de conformitat amb el 645, l'anunci de subhasta servirà de notificació al demandat que no estigui comparegut. Un cop ferm aquest decret, nosaltres fem l'edicte de subhastes, on constaran totes les condicions generals i particulars de la subhasta. Per què? Perquè les han de tenir en compte els possibles licitadors. D'acord? Els possibles licitadors han de tenir en compte aquestes condicions. I aleshores tramitem una diligència d'ordenació. En aquesta diligència d'ordenació, nosaltres informem a la part executant que donarem d'alta la subhasta a través del web del Santander, l'intermediari per la subhasta electrònica i per tramitar la subhasta electrònica. I, de pas, aprofitarem per donar-li trasllat de l'edicte perquè li doni una ullada per si hi ha algun error, si se'l vol comprovar, etc. D'acord? Li lliurarem per l'Exnet quan li notifiquem, l'inserim. Bé, un cop això, nosaltres donarem d'alta la subhasta a través del web del Santander. Ens identifiquem degudament, entrem al web, entrem a l'apartat d'altes subhastes electròniques i aleshores anirem omplint totes les dades corresponents. Les dades de la part executant us les demanaran totes, codi postal inclòs, llavors us demanaran el nom del procurador o procuradora, el seu DNI. Ens donarà el principal reclamat en aquest moment. Amb una altra banda de la pàgina de l'alta subhasta ens demanarà alerta el preu taxat a efectes de subhasta, que és diferent, eh? El preu taxat aquell que vam parlar el dilluns i que consta el préstec hipotecari. I immediatament, automàticament, calcularà el 5% del valor del preu de la subhasta. Què és aquest 5%? És el que han de pagar els possibles licitadors per poder comparèixer a través del portal i actuar i la possibilitat de prendre postures a la subhasta d'aquest bé. D'acord? La mateixa aplicació ens remet, quan hem finalitzat, a una altra pàgina on hi ha una sèrie d'URLs, uns links. El primer ens porta directament a la dimensió desconeguda, al portal de subhastes. D'acord? Allà al portal de subhastes nosaltres inserirem la certificació de càrregues, en el cas de l'hipotecari. L'edita ja l'hem inserit a la pàgina anterior, precedent. I n'hi ha un altre de link molt interessant, que és el formulari de la taxa de l'agència tributària, que ha de pagar la part actora, l'ha de pagar la part actora a fi efecte que es pugui publicar l'anunci de subhasta al BOE. D'acord? Molt bé. Continuem. Continuem construint. Fem una diligència d'ordenació on diem hem donat d'alta la subhasta electrònica a través del web del Santander i aprofitem per donar-li el formulari que us he esmentat a la part actora a través de l'Exnet perquè pugui pagar la taxa oportuna a l'agència tributària. D'acord? La subhasta no es començarà fins que no hagin transcorregut almenys 24 hores des de la publicació de l'anunci de subhasta al BOE. Condició sine qua non perquè es publiqui al BOE el pagament de la taxa. Perquè pot ser que la part executant no el pagui, igual no li interessa, igual estan en vies d'acord. Veureu, per exemple, el web del Santander que consta pendent de taxa. Aleshores, a vegades hi pot estar mesos, fins i tot. Bé, la subhasta serà vigent durant 20 dies naturals. Es pot suspendre? Sí, es pot suspendre per diverses raons. Si se suspèn la subhasta i se suspèn per més de 15 dies i es vol reemprendre en un moment determinat, s'haurà de donar d'alta com si fos una nova subhasta, llevat que hi hagin circumstàncies excepcionals. D'acord? S'acaba la subhasta, no s'acaba, millor dit, fins que no hagi transcorregut una hora des de l'última postura. Perdó, però sempre que aquesta sigui superior a l'anterior que hi ha hagut. Per tant, a vegades es pot allargar una mica més de 20 dies, però no, hi ha un límit, són 24 hores. Un cop acabat la subhasta, genera un document electrònic on consta, si hi ha postors, la millor postura, el nom del millor postor, si és la part executant o és un tercer, i les seves dades de contacte perquè puguem contactar pels següents tràmits.
Sí? Bé, aleshores, depèn de si hi ha hagut postors o no si hi ha hagut postors, el lletrat de l'administració des de Suïssa, la lletrada, aplicarà uns articles, els tràmits d'un article o d'altres. Si fos un bé immoble, aplicarem els articles 670 i 671 i 671. Postors, 670. Si no hi ha hagut postors, el 671, amb tots els seus tràmits, perquè l'objectiu final és el dictar un decret de rematada i o adjudicació. Rematada és un concepte que va associat quan hi ha postors. És el rematant, és el que es queda a la millor postura, el que es queda, el que s'ha quedat al bé, d'alguna manera, per ara, eh? I adjudicació pot anar associat quan és executant, quan és un tercer. La finalitat del decret d'adjudicació prèvia als tràmits preceptius, depenent del tant per cent, perquè els tant per cents en bé immoble són més o menys 70%, això ho calcula el lletrat, ens oferirà, ens disposarà qui s'ha quedat definitivament aquella finca si fos un bé immoble, amb totes les seves dades, amb el preu d'adjudicació, amb la imputació del preu, si s'escau, de conformitat amb el 654. I, a més, si la part executant o els creditors posteriors volen cedir la rematada, tenen l'opció de conformitat amb aquest article. Què s'ha de fer posteriori? Què és el que ens mana també l'adjudicació, el dret d'adjudicació? Ens diu que podem lliurar, no, que un cop ferm, lliurarem un manament. Incluirem aquestes resolucions. Dirigit al registre de la propietat, li donem al judicatari perquè es puguin cancel·lar l'anotació que abans fer de la certificació de càrregues, en el cas de l'hipotecari, i de totes les càrregues que tingués posteriorment a la hipoteca. I fins i tot, si n'hi haguessin algunes després de l'anotació que abans fer per nota marginal. Aquestes també. Però, a més, per adquirir el domini definitivament i inscriure el domini, la part adjudicatària, a la part adjudicatària lliurarem un testimoniatge d'aquestes resolucions i de l'acte que fem de conformitat amb la cessió de la rematada, perquè pugui inscriure el domini, manament i testimoniatge, 673 i 674 de la llei. Com es fa la cessió de la rematada davant del jutjat? Es cita les parts per un dia i es fa un acte de compareixença. Es fa un acte de compareixença en el qual s'han d'acreditar els apoderaments, per exemple, si hi ha un representant de l'empresa que se'l queda, o la persona mateixa que se'l queda, pot ser una persona física, amb totes les seves dades. Totes les seves dades. I, evidentment, ens han d'acreditar que han fet el pagament de la rematada a la part actora, amb un xec, amb una certificació bancària, etc. D'acord? Continuem construint. Per ara va bé. L'objectiu, en principi, la subhasta prèvia a l'objectiu final és, evidentment, que tot vagi bé, però la subhasta es pot suspendre. Es pot suspendre, i ahir us ho vaig mig esmentar, per un concurs, segons el 691.5. La subhasta també es pot suspendre, perquè ho sapigueu, per una terceria de domini o per prejudicialitat penal. La subhasta també es pot suspendre per un article interessantíssim, que és l'article 693.3, que possibilita que es pugui rehabilitar el préstec hipotecari. No us sona això? Rehabilitació d'un préstec, rehabilitació d'un lloguer. És una mica semblant, una mica, a la manca de pagament amb l'enervació. Salva molt les distàncies. La llei possibilita que la part actora pugui sol·licitar, ja la demanda, que li diguem a la part demandada que podria, en un moment determinat, rehabilitar el préstec. I què hauria de pagar? Doncs, si paga els venciments que tinguéssim a l'hora de la interposició, els venciments del préstec a l'hora d'interposició de la demanda, més interessos, lògicament, i venciments que s'haguessin anat fent durant l'execució hipotecària i interessos de demora vençuts que s'anessin fent, que s'haguessin meritat al llarg de l'execució. I més les costes. Es possibilita això. Si l'habitatge és un habitatge, si el bé és un habitatge habitual del deutor, ho pot fer en qualsevol moment sense el beneplàcit, sense el consentiment de la part actora, de la part executant. I jo pregunto, ho pot fer més d'una vegada la part deutora, això? Sí. Ho pot fer dues vegades o més, sempre que hagin transcorregut almenys 3 anys des de l'alliberació del bé que hagi fet i el requeriment, l'últim alliberament i el requeriment de pagament que li faci una altra vegada la part executant perquè resulta que ha tornat a deixar de pagar el préstec. També, amb caràcter general, més complex, evidentment, ens diu la llei, en aquest article, que també s'inclou a l'edicte de subhasta, si us hi fixeu, ens diu que abans de l'aprovació de la rematada o de l'adjudicació, també pot alliberar el bé la part deutora, i sí que finalitzaria la subhasta, lògicament, amb el pagament de tot, principal, interessos i costes.
però és més difícil aquesta opció, lògicament. La finalitat, quan tu compres una cosa, en aquest cas és una venda a través de subhasta, perquè ens entenguem, és adquirir la possessió. Quan parlem d'adquisició de la possessió, parlem a nivell jurídic de llançament. I aquí veiem les concordances, ja les veurem al final, amb els desnonaments que nosaltres hem escollit també per comparar aquests dos tipus de procediments o analitzar, millor dit, aquests tipus de procediments. Però en parlarem més endavant. Bé, quan amb el bé hipotecat, amb la venda que hem fet, imagineu-vos que fos un bé immoble, no haguéssim pogut saldar tot el principal, tot el que li reclama la part executant a la part deutora, tancaríem el decret, la deutora pot demanar la continuació per una altra execució. Una execució de títols no judicials, ho diu la doctrina. Nosaltres la fem de no judicials. Jo crec que també s'ha de fer de no judicials, perquè jo crec que el préstec hipotecari és un préstec. No deixa de ser un contracte mercantil, salvant les distàncies també. Aleshores, quan sigui ferm el decret de finalització, havent taxat interessos i costes per saber la quantitat que ens queda final, obriria una execució de títols no judicials. Hem de tenir present, i és molt interessant i important que ho tinguem present, que aquest article ofereix una sèrie de prerrogatives a la part deutora. Li ofereix la possibilitat de que si en 5 anys paga el 65% del total del que deu, aleshores s'alliberaria el bé. Però, si no ho pot fer en 5 anys, si en 10 anys pagués fins al 80%. A més, si la part adjudicatària, l'executant o un tercer, venés o revenés aquest habitatge, aquest immoble, aleshores tindria dret a que si li reduís del que té, del que deu, fins a un 50% de la plusvàlua que obtinguéssim de la revenda. Bé, som-hi, continuem. Construïm, si us sembla, aquest és per les persones que no hi eren dir, és igual que la meva jaqueta, que no hi eren el dilluns, els verbals de manca de pagament en aquest cas. Construint tot el tràmit que vaig veure, aquell spoiler que vaig veure, coses que podien passar. Quines són les conseqüències de l'actuació, en aquest cas, de la part demandada? Tenim present tot el que vaig veure el dilluns. Bé, en principi, en 10 dies li dèiem una sèrie de coses. Si en 10 dies desallotja, es dicta decret de finalització del desnonament, deixant sense efecte la vista, deixant sense efecte la data de llançament, excepte que la part actora vulgui mantenir-la per veure com està l'estat de la finca. I li diem a la part actora, a més, que pot sol·licitar les rendes que degui, totes, fins al moment de desallotjament, amb l'execució de títols judicials preceptiva, amb mera sol·licitud. I a més, en aquest cas, hi ha condemna en costes. Continuem. Continuem construint el tràmit. Paga. El pagament, quan només es reclamen rendes, jo no n'he vist cap, aleshores el que estaríem tramitant, de fet, seria un verbal senzill. I s'acabaria amb un decret de satisfacció, evidentment, de la reclamació per part de l'actora. Lògicament, podeu dir, i quin cas seria aquest? Imagineu-vos, per exemple, jo mirant-ho i estudiant, analitzant aquesta situació, que s'aclamin, no vulguin el desnonament perquè només deu un parell o tres de quotes, per exemple. Podria ser que l'arrendador pensés això. O, per exemple, doncs, que ja se n'hagués anat del pis, però el que li vull reclamar la renda si se'n va directament amb un verbal. Són molt inusual. Jo no n'he vist cap, jo per experiència personal, però s'acabaria per decret. Continuem. Pot passar la situació narratòria. Pot passar que pagui l'actor o dipositi el jutjat o davant de notari tot el que degui, el que li estan reclamant i, a més, tot el que degui en el moment narratori. Previ, fem una diligència d'ordenació i li fem saber a la part actora si està d'acord amb allò que li han pagat. Si la part actora no hi està d'acord, ens anem a la vista, 443. Però si està d'acord, ens anem al decret. Decret de finalització del desnonament per manca de pagament. Deixem sense efectes la vista disposada, que ja l'havíem disposat en el decret d'admissió, i deixem sense efecte el llançament, però condemna en costes. Més coses que pot fer la part demandada. Anem construint. No diu res. No té el requeriment. No enerva. No paga. No s'oposa per les causes que nosaltres vam dir. Ens en anem a l'especialitat especialíssima d'aquest tipus de procediments. Dictem decret. Dictem decret directe. Finalització del procediment. Deixem sense efecte la data de la vista.
confirmem la data de llançament que ja teníem en el decret d'admissió de la demanda. Resolució del contracte, ja el vam avisar. Pagament de costes, condemna en costes i possibilitat de reclamar les rendes amb l'execució preceptiva, si s'escau, per la part actora. Directe, ordenant a la comissió preceptiva que lliuri un manament amb l'incloent aquest decret i que efectuï el llançament directe 549.3. És l'especialitat més significativa d'aquest decret que no es notifica, ja el vam avisar a la part demandada. Em puc oposar? M'ho poso. Per qualsevol causa? No, ja ho vam veure. Jo no dec en tot o part, jo sóc la demandant, no dec en tot o part el que tu m'estàs en part, el que tu m'estàs reclamant. O no estic d'acord amb les circumstàncies enervatòries. Ens anem a vista. Però previ, fem una diligència d'ordenació. I li diem a la part actora, diem bé, i a la part demandada, en aquest cas que s'ha comparegut, tinc proposada aquesta persona en aquest desnonament de manca de pagament. Deixo sense efecte per proximitat, deixo sense efecte l'altre llançament. Però, eventualment, en previsió d'una sentència condemnatòria, jo ja sol·licito o assenyalo aquí una nova data de llançament. Confirmo la data de la vista, a la qual jo ja estic citat des del principi. Recordeu la llançada de citació que vam veure l'altre dia, d'acord? Que vam veure el dilluns. I ens anem a la vista. El desenvolupament de la vista es fa de conformitat amb el 443. Què pot passar a la vista? Doncs la part pot desistir, pel que sigui, per les circumstàncies. D'acord? Les parts poden arribar a un acord i demanar l'homologació al tribunal, també. Les parts resulta que estan en vies d'arreglar les coses i que volen sotmetre's a mediació. També ens ho poden fer saber a la vista davant del tribunal. El que passa que el tribunal advertirà que també en el moment que arriben a un acord en mediació o si no arriben a un acord ens ho han de fer saber. I sentència que pot ser condemnatòria. La sentència pot ser condemnatòria, d'acord. A la sentència podem fixar si és condemnatòria una data de vista, de llançament, perdó? Sí, perquè el 549 ens ho diu. Però també la podem tenir previ una mica abans, perquè l'hem buscada ja en la diligència d'ordenació. Com ho faci el jutjat, cada jutjat és igual, però el que és important és la immediatesa. Un cop ferma la sentència, s'efectua el llançament en el declaratiu, sense cap execució que intervingui. És l'especialitat d'aquest tipus de procediment i de l'expiració. D'acord? Una altra història. Si la sentència, en un moment determinat, perquè no representés, s'hagués, perquè suposés o no comparegués, s'hagués de fer paradictes, no comparegués, es faria paradictes. La sentència és apel·lable. A més, si apel·la la part demandada, especialitat d'aquest procediment, han de pagar les rendes, les que deguin totes i, a més, les que hagi de pagar anticipades segons contracte. Continuem. La condonació. No n'hi ha gaires, tampoc, de condonacions. Si es donés la condonació, l'article 21 ens diu, i la llei, en referent als verbals, en diuen que tenen la consideració d'un assentiment. La consideració d'un assentiment, per tant, com s'ha de fer per sentència amb caràcter general. Quina especialitat té la condonació? Ja li vam dir, i us ho vaig explicar el dilluns, que et dona la possibilitat de condonar el deute, però amb una condició, que desallotgis en un termini no inferior a 15 dies. D'acord? Jo et condono el deute, dictem sentència, però i si no desallotges en aquest termini? La llei ens diu que supletòriament demanem subsidiàriament una data de llançament per un termini més o menys de 15 dies per si no desallotgen el termini voluntari. D'acord? I llavors seria condemnatori, lògicament, i es procediria al llançament. Amb independència que es puguin demanar en un moment determinat causes de vulnerabilitat per Covid, pel 441.5 i es puguin suspendre les actuacions eventualment. Molt bé. Continuem construint. Construint, en aquest cas, si us sembla, l'expiració del termini, l'híbrid. Jo crec que és un procediment híbrid a l'expiració, d'acord? Perquè participa molt del verbal, però també té coses, aspectes del 250.1.
L'objectiu també és una mica l'immediatesa si la sentència fos condemnatòria, d'acord? Com el de manca de pagament. Són les especialitats d'aquest tipus de procediments de 250 punt primer. 2 dies, 10 dies, citem a termini a la part perquè contesti la demanda. A la demanda, recordeu, la contestació ens ha de manifestar si desitja la celebració de la vista. Molt bé. Però jo, a la demanda, jo en el decret ja havia posat el del llançament, demano la part actora demana l'execució directa del llançament, 549.3, 549.3. Jo ho tinc aquí reservat. D'acord. Es pot oposar perfectíssimament, pot no dir res i no oposar-se, no contestar la demanda, s'ha declarat en rebel·lia. I la rebel·lia se li ha de notificar de conformitat amb el 496 i 497 de la llei. D'acord? Molt bé, ens oposem a la demanda. Un article interessantíssim, 438.4. Suposa, donem, ho diem a la divisió d'ordenació, diem que s'ha oposat la part demandada i li donem 3 dies a la part actora perquè ens digui si considera convenient la celebració de la vista. No diu res, no suposa. Declarats en rebel·lia, podem aprofitar la divisió d'ordenació. Declarem aquesta persona en rebel·lia, li donem 3 dies a la part actora perquè pugui manifestar si considera convenient la celebració de la vista. Qui decideix en última instància? El tribunal, per provisió. Si hi ha vista o no hi ha vista. Si no hi ha vista, ens anem a sentència. Si hi ha vista, procedirem com a l'anterior cas, 443. Molt bé. Però alerta, 549, 549. I la immediatesa. I si la sentència és condemnatòria? El que se sol fer en aquestes situacions, aprofitar aquesta divisió d'ordenació i es demana, es sol·licita, eventualment, en cas que la sentència sigui condemnatòria, data de llançament al sac. Per si és condemnatòria. Molt bé. No és procedent vista, ens anem a sentència. És procedent la vista. Es desenvolupa de la mateixa manera que hem dit abans. Es dicta sentència. Sentència que pot ser condemnatòria. Si és condemnatòria, ens anem al llançament. De conformitat amb el 549.3 serà immediat. Un cop ferma la sentència, es procedirà a l'efectivitat del desnonament i, per tant, al llançament de les persones, en aquest cas dels de la part demandada arrendatària. Es pot apel·lar? Sí. I si hi hagués rendes, doncs si apel·la, ha de pagar les rendes. O si no, no s'hi admetrà. Continuem. La condonació també s'escau en l'expiració del termini legal, aleshores procediríem com amb l'anterior. Dictaríem sentència, però alerta, que si no desallotgés en el termini, nosaltres ja tenim data de llançament i faríem el llançament directe de la mateixa manera que l'anterior. Covid 441. Circumstàncies de vulnerabilitat es decidirien en el seu moment la suspensió o no del procediment. D'acord? Especialíssims. Especialitats de manca de pagament i expiració. 250 punt primer. Que pugui haver-hi una efectivitat del llançament, de l'acte de llançament, si és condemnatori o si no s'han oposat pel decret, en el mateix declaratiu. És els únics que ho consideren. La possessió ja en parlarem. Bé, continuem. Continuem amb el tràmit, amb la construcció dels 3 que ens queden, precaris, possessió immediata, drets reals inscrits. Pels que no hi eren l'altre dia, precaris, color groc, blau, possessió immediata i drets reals inscrits en vermell. Em sembla oportú que ho fem d'una manera que intentem entendre com a mínim les especialitats, perquè és el que ens fa ballar una mica a vegades quan tramitem. Tots veuen del verbal en caràcter general en algun moment. Per tant, mirem-lo general i quan hi hagi una especialitat m'aturaré. Fem-ho d'aquesta manera. D'acord. En 10 dies citem a termini perquè contesten la demanda. En els precaris? Sí. Possessió immediata? Sí. Drets reals inscrits? També. D'acord. Continuem. Es poden oposar o no poden dir res i seran declarats en rebel·lia, que s'ha de notificar. D'acord. Veieu que hi ha un asterisc a l'oposició. Primeres especialitats. Primeres especialitzacions. Possessió immediata. Només, exclusivament, diu la llei, em puc oposar en que jo tinc títol per posseir aquell habitatge o que l'actora no té títol per posseir l'habitatge. Segona especialitat de la possessió.
ja que som aquí, si no contesten la demanda, donarem compte, imagina, hi ha una resolució a la justícia, al tribunal perquè dicti sentència. Causes d'oposició limitades, si no contestem, dictarem sentència. Drets reals inscrits, especialitats. Primera, si no ingresso la caució determinada pel tribunal, recordeu el dilluns, no m'admetran la contestació. Primera especialitat dels drets inscrits. Segona especialitat dels drets inscrits. Només em puc oposar per quatre causes. Imagineu-vos que sóc jo la demandada. Resulta que jo veig que hi ha falsedat en la certificació que ha portat la part actora o s'han omès alguns drets que, no, que a mi m'afavoreixen i no els han posat. Resulta que jo posseixo aquest habitatge perquè tinc un contracte amb el titular o amb un anterior titular o per prescripció. Jo tinc un títol inscrit al certificat, tercera causa, inscrit al registre de la propietat, en el qual consta que jo tinc titularitat i la porto la certificació. I la quarta, resulta que jo, aquesta finca inscrita que m'estàs dient, no és la que jo posseixo. Per tant, dues especialitats de la possessió, dues especialitats del dret real inscrits. Causes d'oposició, quatre, i si no consignen la caució, no se'ls emetrà la posició. D'acord? Però es poden oposar tots tres, perfectíssimament. Continuem endavant. Estem allà mateix, el que hem vist amb l'expiració. 438.4. Precari. Contestació a la demanda. Contestació a la demanda deguda en els 10 dies. Diligència a ordenació a la part actora en 3 dies si desitja la celebració de la vista. Drets reals inscrits. M'oposo. Diligència a ordenació a la part actora si en 3 dies vol la celebració de la vista. Possessió immediata. Diligència a ordenació. 3 dies a la part actora si desitja la celebració de la vista. Qui decideix a última instància? Per provisió. El tribunal. Som-hi. Celebració de la vista. Amb les mateixes argumentacions i característiques que hem vist amb els altres verbals. 443. Podem dictar sentència. Sentència que pot ser condemnatòria. I en aquesta sentència condemnatòria es decidirà el lliurament de l'habitatge a la part actora, la recuperació de la possessió, amb desnonament, amb desallotjament, condemnant el desallotjament a les parts demandades, amb advertència de que si no ho fan amb el termini legal establert, seran llançats, amb advertència de llançament. D'acord? Amb independència que si no s'escau vista, també es dictarà sentència i pot ser condemnatòria o podria ser absolutòria, alerta, eh? Si s'acrediten títols o s'acrediten, el tribunal també pot decidir que siguin absolutòries. Però alerta. En aquest cas, per l'efectivitat del llançament en aquests procediments, ja veurem la possessió perquè és molt surrealista, s'escau una execució. Una execució de títols judicials. Anem a veure els terminis. Precari. La sentència, fermesa, ha de ser ferma per poder executar i hem d'incorporar, a més, el termini del 548. Per tant, fermesa, 20 dies del 548, puc presentar l'execució. Molt bé. Drets reals inscrits. Condemnatòria. Fermesa, sentència, 20 dies del 548, presento l'execució de títols judicials. Possessió immediata. Fermesa, sentència, execució de títols judicials. Tercera especialitat de la possessió. No es computa el termini del 548, aquests 20 dies addicionals que es posen per executar. Jo no n'he vist cap d'execució de possessió immediata, també us ho dic. Però la llei és el que estableix. Molt bé. Ja que parlem, evidentment ha de ser ferma, eh? Ja que parlem de la possessió, perquè ens sembla el més especial, molt bé, just això està molt bé, si va a la vista, si s'oposa, d'acord, es pot dictar sentència, ho diu la llei. I allò que va explicar el dilluns la Teresa, que diu que hi ha una interlocutòria que disposa el llançament, rebobinem. Resulta que la possessió immediata, que és el més surrealista per diverses coses des del meu punt de vista, nosaltres no només citem a termini, sinó que també requerim per 5 dies. Requerim per 5 dies perquè presentin títols. Si no els presenten, obríem, recordem el dilluns,
obrem la peça separada i a la peça separada donem compte al tribunal. I què és el que fa el tribunal? Disposa i dicta interlocutòria, disposant la possessió immediata d'aquell habitatge, el llançament directe, ordenant a la comissió que efectuï el llançament, que retirin les coses que no siguin seves, contra tots els que s'hi trobin. És una especialitat d'aquest tipus de procediment. Contra tots els que es trobin a l'habitatge. Llançament directe, directe en aquest cas. Aleshores, jo, que sóc cap quadrada, dic, aviam, i la sentència, sentència interlocutòria, i la sentència, perquè què és el que decideix la sentència, amb independència, que es contesti o no es contesti, si és condemnatòria. Bé, jo tots els que he revisat de possessió immediata, el que decideix la sentència de possessió immediata i el que solen fer els jutges i les jutgesses és confirmar la data de llançament que ja tenim feta a l'interlocutòria, perquè és que és lògic que és previ, perquè són 5 dies només, i és més immediat. D'acord? O confirma, o fins i tot n'he vist alguna, que el que fa és dir, disposo de la recuperació de la plena possessió, desallotjament, amb advertència de llançament, llançament que ja s'ha efectuat a la peça separada. I recordeu que si no contesta, també la sentència pot ser condemnatòria i disposar el llançament. Jo no he vist cap execució de llançaments de possessió immediata, però està prevista la llei. Especialitat, que no es computen els 20 dies del 748. I les sentències, la major part d'elles, el que fan és corroborar una data que, si no han presentat títols, ja està posada. Una altra cosa bastant surrealista d'aquests procediments. Jo us vaig dir el dilluns que la competència territorial amb caràcter general, i vaig fer aquella casa, vaig posar-vos aquella imatge, és del lloc on es trobi la finca. Molt bé, com és possible que estigui el lloc on es troba la finca si jo, treballant a Barcelona, estic fent possessions immediates de finques que es troben al Vallès o es troben al Maresme? Embolica que fa fort. Perquè resulta que si la part actora és una entitat pública, com us vaig dir, de l'habitatge social, regeix la competència de les administracions, la capital de la província. Per tant, fixeu-vos, notificacions fetes per correu, si són negatives fem exhort, exhort per demanar dia i hora de llançament. Jo, amb tot, a més, amb tot el respecte, de veritat, i suport pels companys de pobles que són més petits que Barcelona, amb pocs mitjans que tenen, posant dates de llançament molt tardanes, etc etc. Per tant, no opinem, però la qüestió objectiva és que és bastant surrealista aquest tipus de procediment des del meu punt de vista, eh? Alerta, des del meu punt de vista. Continuem. Llançament. Bé, quan parlem de llançament, la veritat és que se'ns acudeixen moltes coses i vosaltres, que segurament en tramiteu, heu vist molts de supòsits, moltes circumstàncies, moltes incidències. Perquè el llançament, si els desnonaments ja són casuístics, el llançament encara ho és més. La part del llançament d'aquests procediments encara és més casuístic. D'acord? Per tant, jo dic i ho defineixo i sempre dic que el llançament és tan variat com persones diferents i com procediments diferents. Per tant, ens hem de regir pel que diu la llei, més o menys, quatre pautes de la llei, siguem senzills, i després, totes les particularitats, sincerament, que ens puguem trobar, utilitzar primer el que ens diguin els nostres caps, lògicament, i després el sentit comú. D'acord? És una cosa que us volia dir. Perquè és un tema punyent, és un tema punyent i hi ha moltíssimes circumstàncies. Però a l'hora de fer aquesta anàlisi, he anat a la senzillesa. I jo el primer que he vist és que un llançament es pot decidir no l'efectivitat amb resolucions absolutament diferents. En els hipotecaris es decideix per una diligència d'ordenació i després es lliura un manament i s'inclou la diligència d'ordenació. Ja veurem en quin sentit. I a més, no necessita ni sentències, és una condició sine qua non de l'execució. A la manca de pagament i expiració, en la manca de pagament es pot decidir per decret directe, a més ja en el mateix decret. Però si s'han oposat també es pot decidir per sentència. L'expiració legal del termini, per expiració del termini també es decideix per sentència. En un precari, decidir un llançament, és a dir, un desallotjament amb advertència de llançament, es decideix per sentència. A la possessió immediata es decideix bé per sentència, però el més lògic, pels terminis, per lògica, per sentit comú, és que es decideixi la interlocutòria. D'acord?
Fixeu-vos la quantitat de resolucions que decideixin. Després, l'efectivitat, si es necessita la fermesa de la sentència, ja farem una DIOR. I ho lliurarem d'acord amb la sentència. Ja ho farem com hàgim de fer. D'acord? I en els drets reals inscrits també veiem que es podrà decidir per sentència. Execucions. Quan es presenta una execució de títols judicials, precari, drets reals inscrits, si fos possible que no hi hagués cap oposició immediata, el que es fa és despatxar una execució de conformitat amb el 703 amb caràcter general i que remet, que ara el veurem, el 703, amb un decret. Remet al tribunal a dir que el lletrat o la lletrada adoptarà les mesures convenients per a l'efectivitat d'aquesta sentència. Què es dona amb caràcter general? Un mes, si és habitatge habitual. Un mes, si és habitatge habitual. Si és un local, també es dona un mes. I perquè es retirin les coses. Però la data de llançament ja es posa. Ja es posa en el decret. D'acord? Continuem. El 703 i el 704 són els articles que regulen amb caràcter general els llançaments. S'apliquen a tots els procediments que hem analitzat aquests dos dies, l'hipotecari, els quatre verbals escollits? Amb més o menys mesura, en algun moment i alguna circumstància, sí, ara ho veurem. Ah, però el 661 i 675, uns articles de l'execució, claríssim, l'incident d'ocupants, quan trobem ocupants que són diferents, s'apliquen en tots aquests procediments? En l'execució està claríssim, i a més ens hi trobem moltes vegades. Però en els altres, 661, per analogia potser, què passa quan trobem, ara ho veurem, com trobem persones diferents en el domicili que és objecte de llançament? Sí que n'hi ha alguns que estan en fase executiva. Els que estan en fase executiva potser sí que els podrem utilitzar, però sempre ho consideraran convenient el tribunal en un moment determinat, o el lletrat, o la lletrada? Continuem. Senzillesa. Més senzillesa. Anem a analitzar quatre aspectes dels llançaments, del que ens podrem trobar amb els llançaments. Procediment hipotecari. Anem a veure. Sí, podem trobar això. En qualsevol moment ens diu la llei de l'execució, que trobem, ens trobem que siguem, ens assabentem que existeixen persones diferents del deutor hipotecari, els requerirem per 10 dies perquè presentin títols. Ho refem nosaltres, sí, però també ho poden fer els companys de notificacions. De fet, ho fan molt i posen la diligència. Els hem requerit ja in situ perquè portin els títols. La part actora, perquè li interessa que consti en l'anunci de subhasta, també ho pot demanar. Pot demanar, escolta, a mi m'interessa que consti que hi ha unes persones que no tenen dret. Per tant, us demano que fem l'incident d'ocupants. L'incident regulat al 675. Què ens diu aquest article? El 675... ens diu que l'adquirent d'un bé, aquell que ha adquirit el bé amb la subhasta, quan ha adquirit el bé, pot demanar en qualsevol moment el llançament. Si està desocupat, no hi ha problema, el demanarà en qualsevol moment, immediatament que adquireixi el domini. Quan no, per exemple, estigui ocupat, poden passar dues coses. O bé que ja tinguem la interlocutòria, perquè ja l'hem fet abans, el tràmit del 675, o bé que no ho hagin fet i ell ho necessiti. Necessiti que tenir una interlocutòria que digui, si s'escau, que poden romandre o no poden romandre en aquell habitatge. Es farà una compareixença davant del tribunal i el tribunal decidirà per interlocutòria en última instància. Però això ho pot demanar en un any. Si no ho demana en un any, l'adjudicatari, aleshores, s'ha d'anar amb el procés declaratiu que sigui convenient. Ens podem trobar també aquest aspecte quan fem el llançament, quan s'efectua i tant. També requeriria per 10 títols, perquè ho diu el 704 més, eh? Deutora hipotecària, si l'habitatge, si el bé immoble hipotecat, venut, adjudicat, és l'habitatge habitual de la deutora hipotecària, li donem un mes perquè retira les coses i perquè abandoni l'habitatge. D'acord? Que retira les coses i que abandoni. Pot demanar la pròrroga? Sí, per circumstàncies. Circumstàncies que ha d'avaluar el lletrat o la lletrada en un moment determinat i es disposa per decret. Però transcorregut tant el mes com la pròrroga, el llançament s'efectuarà a la data que consti aquestes resolucions. Bé, continuem. Pot demanar la suspensió de l'1 de 2013, una llei molt interessant des del meu punt de vista? Sí,
L'article 2 diu en qualsevol moment, però abans de l'execució del llançament, alerta, abans de l'execució del llançament, la pot demanar si es donen les causes de vulnerabilitat social i econòmica que s'hi estableixen. I fins quan? Fins al 2024, perquè hi ha una moratòria per la llei 6 del 2020, del març, que van ampliar aquesta possibilitat. Només dels deutors hipotecaris. És una possibilitat dels deutors hipotecaris que estiguin en condicions de vulnerabilitat i ho han d'acreditar degudament. Senzillesa. Manca de pagament i expiració. També tenim algunes particularitats, el 703, em sembla. Veiem què ens pot passar. En principi ens diu la llei que, si el lletrat ho considera convenient, pot anar un sol gestor a fer el llançament a fi de l'efectivitat acompanyat de les forces de l'autoritat. Vol dir que en els altres procediments les forces de l'autoritat, els Mossos d'Esquadra no poden acompanyar a la comissió per donar-lo suport? Normalment sí que se sol demanar en el primer no, però quan hi ha hagut més d'un llançament i hi ha problemes, se sol demanar, evidentment, als Mossos d'Esquadra. Però això és el que posa la llei, per tant us ho poso. Més coses. Ah. Pot ser que en un habitatge objecte de llançament del manca de pagament i expiració arrendataris trobem altres persones que diuen que tenen títol? Sí, pot passar. Pot passar. Què fem? Per analogia, requerim per 10 dies títols? Se sol fer. El lletrat o les lletrades el que solen fer és requerir per 10 títols, per 10 dies títols, però amb advertència que hi ha un llançament disposat. Hi ha una data de llançament, amb advertència de llançament. Són possibilitats. Pot passar. I tant que sí. També hem llegit, perdó, que ens diu que sí, en les sentències condemnatòries de manca de pagament o d'expiració, la part arrendadora, lliura les claus i l'arrendador ens ho acredita, es dictarà un decret d'execució de la sentència i es deixarà sense efecte el llançament. Llevat que la part actora el vulgui mantenir per veure com està l'estat de la finca. Continuem. Pot demanar la suspensió pel Covid del llançament i de la vista i en aquests procediments són arrendataris? Sí. Arrendataris? Sí. I més s'ha allargat pel Real Decret Llei que us vaig dir de la setmana passada, fins al 31 de l'1 de 2021, si acrediten aquestes circumstàncies econòmiques que s'estableixen a la Llei 11 de 2020. Ara us faig una pregunta, en honor a una companya meva. Poden demanar a fer un llançament, un acte de llançament, i al·legar que estan confinats per Covid? Ens pot passar això, eh? Jo ho he reflexionat, això. Pot passar. Què passaria? Jo crec que s'ho suspendria eventualment el llançament. Seria causa de suspensió. Després s'haurien d'acreditar una sèrie de coses. Però em sembla que ho hem de tenir en compte, donades les malaurades circumstàncies que tenim. Ah. Manca de pagament i expiració. Aquell decret directe, la sentència que ha de ser el més immediat possible. Poden demanar la pròrroga d'un mes més, una pròrroga del llançament? De poder-ho demanar ho poden fer. De fet, ho fan. Si us fixeu, ho fan, de demanar pròrrogues. Però està en mà del lletrat o de la lletrada decidir si es donen les circumstàncies o si considera convenient. A vegades ho deneguen. Moltes vegades ho deneguen perquè aleguen que ja l'edat ja se sabia, que ja hi ha un termini suficient d'assenyalament de la data de llançament, però pot ser que els hi donguin. Podrien donar-se circumstàncies, però la possibilitat hi és. Breument, els altres procediments. Podríem, deixant a part la possessió, perquè la possessió immediata, si no se'n va a execució, que jo no n'he vist cap, us ho torno a dir, podríem demanar en un moment determinat veure altres persones, demanar títols. A la interlocutòria de possessió, jo no ho veig clar, això, perquè posa contra tots els que s'hi trobin en un moment determinat. D'aquí és la naturalesa d'aquest procediment i de la interlocutòria que es dicta en un moment determinat. I en els altres, en un moment determinat, en fase executiva, que poguessin trobar altres persones. Podrien els nostres caps, els magistrats, el tribunal decidir, o el lletrat, eventualment, decidir que es requerís per 10 dies? Depèn de les circumstàncies. Dependria molt de les circumstàncies en aquest cas. Podrien lliurar les claus? Sí,
en qualsevol moment. En qualsevol moment es pot arribar, com hem vist amb l'anterior, podrien lliurar les claus en qualsevol moment i arribar a un acord. La part actora dir que ha rebut la possessió, cap problema, satisfacció en un moment determinat. Senzillesa. Tots els procediments. Hipotecari. Coses que ens poden passar, tres o quatre només. Manca de pagament expiració, precari, possessió, drets reals inscrits. El primer que es fa amb un llançament és espanyar la porta d'un bé immoble. Espanyem la porta d'un bé immoble, em refereixo, i es canvia el pany de la porta. Aleshores, també es lliuren les claus a la part que es queda el bé, si és l'adjudicatari o si és l'arrendador, en aquest cas. Es lliuren les noves claus. Jo us dic com un apunt personal, perquè això m'he assabentat, que moltes vegades, en els llançaments, perquè ho sapigueu, però això és extrajudicial, totalment, porten aquestes companyies de seguretat, que ara sonen tant a la ràdio tot arreu, perquè posin una alarma. D'acord? Jo us ho dic perquè m'he assabentat extrajudicialment, perquè ho sapigueu. No té res a veure amb el tràmit judicial, evidentment. I es fa una diligència. Es fa una diligència fent constar tot el que ha passat. Les incidències, suspensions, el que s'han trobat, etc., signada per tothom que hi hagi comparegut. Cosetes que poden passar. Sí. Bé, ens podem trobar a persones alienes al procediment i a la part executada que impedeixin el llançament efectiu. Encara a vegades fins i tot que hi hagi Mossos d'Esquadra. Suspenen el llançament normalment. Se suspèn el llançament. Es pot suspendre més d'una vegada? Sí. Es pot suspendre una altra vegada? Pot passar. Es pot suspendre una altra vegada? Sí. I ho aprofito per presentar-vos un nou tema, un tema que és conflictiu. Es pot demanar amb un procediment de qualsevol tipus dels que hem vist, el llançament amb dia i hora oberta, sense posar el dia i l'hora exacta? És legal demanar un llançament amb dia i hora oberta? Jo no opino. Només us plantejo les circumstàncies acreditades per cadascuna de les parts. La part que li van detriment, normalment ho recorren, diuen que segons la llei 7 de 2019, la resolució que consti el procediment ha de constar un dia i una hora exactes. Però, a l'altra part, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya avala que es pugui fer en dia i hora oberta. I ho acredita, ho argumenta, dient que l'obligatorietat de posar un dia i hora exacta és en el primer llançament que es fa. Però si en un procediment hi ha diversos procediments i no es pot efectuar degudament, potser es donaria les circumstàncies de posar un dia i hora oberta. De fet, hi ha jutjats que ho fan. Jo no opino. Simplement us exposo aquesta problemàtica perquè és un tema conflictiu. Jo hi he llegit coses i és un tema conflictiu. D'acord? Em sembla interessant que ho tingueu present. Menors. En un acte de llançament que no tinguem constància que hi ha menors i en el mateix acte ens trobem menors, se suspendrà el llançament i es donarà compte als serveis socials oportuns. Qualsevol, eh? Sí. Presència d'animals domèstics, en aquest cas. També donaríem compte si ens assabentéssim abans i si ens assabentem al moment de que necessitem doncs, el suport de zoonosis i lliuraríem l'ofici oportú. I en honor a una companya meva que s'hi va trobar, i si trobem un altre tipus d'animals? Un animal exòtic, un animal no domèstic. Doncs resulta que hi ha un servei de l'Ajuntament, i us ho dic, d'unitat de biodiversitat, la secció d'unitat de la biodiversitat, que s'encarrega d'aquestes situacions. És interessant, no ens hi trobem i és interessant que se sàpiguen aquestes coses. I si ens trobem desperfectes, ens hi podem trobar. Aleshores, es fa constar la diligència. Es fa constar i la part actora podria sol·licitar eventualment una retenció o dipòsit de béns suficients de la part demandada per respondre dels danys i perjudicis que li ha ocasionat. I es faria de conformitat amb els 712 i següents de la llei. D'acord? I una última cosa. No me la vull deixar. Hem parlat de causes de vulnerabilitat. De causes de vulnerabilitat, el 441.5è, per part del manca de pagament i expiració i dels hipotecaris que poden acudir. I també, en la possessió immediata, també es dona la possibilitat que es vagi a serveis socials i de comunicar-lo en cas que hi hagi circumstàncies. Però us plantegeu si hi ha alguna cosa que empari la resta de procediments en un moment determinat? Bé,
Jo, pel que llegim de la legislació dels serveis socials, dels ajuntaments, l'aplicable als serveis socials, de fet, moltes vegades hi van de motu propi quan hi ha un risc d'exclusió residencial. Però efectes de procedimentals, efectes jurídics nostres, hi ha un article que ens sembla interessant que tinguem en compte, que és el 150.4. Aquest article, en caràcter general, ens diu que quan hi hagi una data, en una resolució hi hagi una data fixada de llançament, i es vegi que o es pugui saber que hi hagi la possibilitat de risc de vulnerabilitat de les persones que estan en aquell habitatge, es donarà coneixement als serveis socials a fi que adoptin les mesures oportunes, sempre que hagin donat el seu consentiment. Evidentment, quan ens trobem amb minorats ocupants, quan és amb moltíssim d'aquests procediments, doncs, si no dona el consentiment, això no s'escau, lògicament. D'acord? No sé si m'he passat de temps. No ho sé. Bé, perdoneu al principi, però s'ha quedat una mica aturat. De fet, falla una mica les connexions, no, no només d'aquí, d'internet en general. Aquest matí he tingut problemes, també. Si voleu fer preguntes, em sap greu, que hagi passat això, però espero que ho hàgiu pogut veure bé. Espero que ho hàgiu pogut veure tot. Hola, Òscar, gràcies. Jo, que el gestor ha fet llançaments quan m'he trobat la plataforma i el llançament, al moment l'he suspès i li he comunicat que es tornarà fent el dia i l'hora oberta en qualsevol moment a partir que finalitzi un termini. Sí, Òscar, sí, és el que us he dit en caràcter general. I a més has fet de gestor, doncs ja saps molt més bé que jo què és el que passa en aquestes circumstàncies. Gràcies, Òscar, per la teva pregunta i per informar-me, perquè jo no hi treballo i només em regeixo pel que llegeixo, saps? Doncs t'ho agraeixo moltíssim, de veritat. Doncs jo no t'he d'haver ajudat, donat gaire informació que no sàpigues. Gràcies, Òscar, per la teva pregunta. De veritat que t'ho agraeixo. Es fa, la dia i hora, Òscar, es fa. Jo només ho he plantejat com a argument, és a dir, què és el que argumenta una part i què és el que argumenten, perquè a vegades es recorre això, per les plataformes, justament. Però, evidentment, es fan, i hi ha circumstàncies excepcionals, lògicament, És el que deia que s'han de veure cas per cas què és el que passa. No sempre es trenca el pany, a vegades ve el propietari, porta les claus i obre ja que no s'ha canviat el pany. D'acord, gràcies. De gràcies. Una altra cosa, en honor a una meva companya, quan, per exemple, has d'entrar, que està una companya que tinc també, que m'ho va comentar, imagineu-vos que sigui un pàrquing el que s'ha de desnotar. No es pot espanyar cap porta en aquest cas. Llavors s'han de buscar tàctiques. No sé si t'has trobat, Òscar, suposo que sí. Doncs posar en contacte amb l'administrador, intentar entrar d'alguna manera per veure com està, per poder fer el llançament efectiu del pàrquing. Gràcies, Òscar. Quan m'he trobat gossos, no envio ofici i truco a l'Ajuntament i ve el de la gossera directament. Mira, veus? Doncs encara m'ho deixes més bé. De totes maneres, sí que és veritat que quan es té coneixement abans, els serveis de notificacions, per exemple, que tenen coneixement abans, doncs sí que, evidentment, llavors se'ls lliura un ofici al veu de la gossera. Ai, pobrets. Bueno, en fi. Ara m'has trencat el cor. Sí, Òscar, ho entenc, ho entenc. No sé si t'havies trobat amb un animal extraordinari, un animal que no és domèstic. Òscar, no jo, però companys s'han trobat cavalls morts en una granja. Oh! Quin horror. Jo us admiro molt. N'hi hauria per escriure un llibre amb la vostra tasca, perquè us deveu trobar no amb aquestes sutileses i senzilleses, evidentment, que d'aquesta webinar, sinó us deveu trobar en la realitat, justament. Per això ho he comentat abans, volia fer esment que hi ha tants llançaments com persones i com situacions i com procediments. Em semblava molt interessant de deixar-vos clar això, perquè el que expliqui jo són quatre pautes de la llei. Oh, quin horror. Quin horror.
Gràcies a tothom. Gràcies. Gràcies a tothom per la paciència per ser aquí. Gràcies, Òscar. Adéu. Adéu, Òscar. Adéu a tothom. Moltes gràcies. Fins aviat. Gràcies, Maria. Gràcies, Lucía. Moltes gràcies a vosaltres, Estefania. Gràcies per ser aquí. I perdoneu perquè ens hem saturat. Bé, sempre em